Pràctica de relaxació amb respiració abdominal, facilitada per Marta Casarramona. Trobaràs més àudios i recursos a la web de animamindfulness.cat. Per fer aquesta pràctica, estira't, penja per amunt en un lloc ben còmode. I abans d'adoptar la postura en quietud, et convido a estirar la columna vertebral de la manera que et sembli, portant els genolls en direcció al pit i fent cercles amb els genolls, balancejant-te cap a un costat i l'altre, suavitzant la zona lumbar, o bé passant els braços estirats al costat del cap, estirant les cames també, i amb les següents inspiracions allargant al màxim el teu cos i deixant anar mentre exhales per la boca o sospires. I després ves deixant que el teu cos s'enfonsi a terra i permet que la teva musculatura no faci cap esforç ni l'ossamenta ni els lligaments ni la pell. Al llarg de les properes exhalacions, ves deixant que tot el teu cos s'afluixi, s'enfonsi i descansi sobre el matalàs o el terra, deixant que els braços reposin al costat del tronc, les mans mirant amunt, obertes, deixant que les cames estiguin obertes a l'amplada dels malucs i que els teus peus caiguin en fora, relaxats, i ves-te fent present, notant que estàs en el teu cos, aquí, ara, fent unes inspiracions més profundes que t'ajudin a sentir el teu cos, inhalant pel nas i exhalant per la boca. Observant qualsevol tensió o malestar que encara puguis sentir al teu cos. I a mesura que exhalis, alliberant, afluixant, suavitzant, començant pel teu front, sentint com està i al llarg de les properes exhalacions, permetent que s'allisi. I després notant la musculatura al voltant dels teus ulls, suavitzant-la al llarg de les properes exhalacions. I comprova la teva mandíbula. Assegura't que no la prems. I vas afluixant-la. Sentint les espatlles al terra i anant deixant-les anar, permetent que s'enfonsin una mica més al terra, que deixin anar tota la tensió al terra i descansin. I el tronc allibera.
els braços i les mans. Deixa que es vagin suavitzant. I també les cames. Assegura't de que no hi ha cap força. I fins i tot els peus. Sent la planta dels peus i allibera qualsevol tensió que hi puguis trobar. I si ja ho tens, ves portant la teva atenció a la respiració. I a mesura que entra, sent-la baixar cap al ventre. I quan inspiris, pensa vida, permetent al teu ventre rebre la respiració. I quan exhalis, a mesura que surt la teva respiració, permet que el teu ventre no faci cap esforç. I cada vegada que exhalis, pensa suau, deixant anar qualsevol aferrament o resistència. A l'inspirar, vida. A l'exhalar, suau. Mantén-te aquí uns instants en silenci, al ritme de la teva respiració. Inspirant, vida. Exhalant, suau. Si et trobes conversant amb un pensament o sentiment, simplement reconeix-lo. Tracta't amb amabilitat i torna a dirigir la teva ment cap al flux de la respiració al teu ventre. Si et ve de gust, pots col·locar les mans sobre el ventre. Sent com la respiració es troba amb les teves mans. Sent el caliu de les teves mans sobre la panxa. Adonant-te que ni tan sols hem de recordar que respirem. El cos respira per nosaltres. El teu cos et respira sense que hagis de fer cap esforç, alimentant totes les cèl·lules del cos, fins i tot quan no n'estàs pendent. Gaudeix d'aquesta sensació de facilitat, relaxació i tranquil·litat al cos. Deixa't assaborir aquesta sensació de facilitat a mesura que respires. Roman en l'experiència de ser mentre respires. Res a fer.
Només ser mentre respires. El no fer és un camí cap a la pau. El plaer de deixar caure el món per una estona. De deixar-lo enrere. Descansa en el no fer, perquè puguis sentir el teu ésser, perquè puguis sentir que ets aquí, que estàs viva. Simplement notant que cada inspiració és nutritiva pel teu cos. I que cada exhalació l'encalma. Que amb cada inspiració estàs alimentant el teu cos. I amb cada expiració estàs relaxant-lo. Observa el teu cos, aquest ritme calmant com el de les onades del mar, i gaudeix-lo. Si et ve de gust, pots quedar-te uns minuts més respirant i relaxant-te. I després, quan t'ho sentis, a poc, anar-te preparant per sortir d'aquesta pràctica, ampliant lentament la consciència a l'espai que t'envolta. Potser escoltant els sons que t'arriben o la llum que es filtra a través de les teves parpelles. Tornant a sentir el cos estirat a l'habitació on et trobes. I recuperant suaument el moviment dels dits de les mans i dels peus. I després expandint-lo a tot el cos. Potser mirant si et faria bé tornar a estirar el cos abans d'incorporar-te i sentint com està el teu cos ara, recordant-te que pots tornar a relaxar-lo quan vulguis i on vulguis.